Bona tarda, benvinguts a Ateneu Barcelonès una tarda més. Avui parlem, doncs, com podeu veure el títol, es desprèn doncs, que parlem de les raons per les quals porten Chávez al poder a Venezuela i també de les conseqüències de les seves polítiques al país. Estic segur que pels esdeveniments que han succeït al país les últimes setmanes, doncs, potser molts de vosaltres teniu preguntes o alguns dubtes sobre el tema, però ja us demano que, diguem-ne, que aquest acte s'ha programat des de fa temps i per tant sobre aquest tema concret, i si teniu algun dubte sobre el tema, doncs si al torn de preguntes la ponent doncs, ho creu convenient per contestar-vos els dubtes que podeu tenir, doncs ja ho decidiria ella i no hi hauria cap problema. L'acte d'avui doncs, el fa la Maria Vidal, que és politòloga per la Universitat Pompeu Fabra. També actualment està cursant un màster de comunicació política blanquerna, també col·labora en una consultoria de comunicació política i setmanalment doncs, presenta i col·labora, i col·labora també en un programa a la televisió del Llobregat. Per tant, jo ja li cedeixo la paraula i que comenci quan vulgui. Bé, moltes gràcies primer a la ponència, a Alexander Golovin, per donar-me aquesta oportunitat i també a l'Ateneu Barcelonès per cedir-me l'oportunitat de fer una conferència sobre un tema que m'interessa especialment i que he estat treballant repetidament al llarg de la meva... tota la vida acadèmica que tinc, diguéssim. Doncs, com estava comentant l'Alexander, aquest tema estava pensat per fer una explicació sobre els motius pels quals Chávez ha pujat al poder, va pujar al poder amb aquesta força i per què s'hi ha mantingut tant i encara, de fet, no ha acabat de caure. El fet de tots els esdeveniments últims de l'últim mes em van fer pensar si jo havia de canviar el tema d'aquesta conferència, però vaig decidir no fer-ho perquè trobo que s'entendran potser encara millor aquests fets que estan passant actualment si entenem d'on venim i per què doncs, Chávez té aquesta força. Així doncs també preferiré no posicionar-me ni dir cap frase al respecte sobre l'actualitat, sobretot al principi, perquè a l'haver-hi tanta informació i sobretot aquest últim mes que ha sortit a Venezuela en articles, en diaris i per tot arreu, molts de vostès deuen tenir una opinió formada sobre el que està passant. Aleshores trobo que qualsevol cosa que jo digués ara es podria concebre com un biaix a partir d'una conferència que pretén ser imparcial en tot el marge del possible. I precisament per això totes les gràfiques que veuran són d'organismes internacionals i en cap cas he fet servir dades ni de l'Assemblea Nacional, que és de majoria opositora, ni de l'oficialisme chavista. Així doncs, per començar, començaré fent un petit resum de Maduro. Maduro va pujar al poder el 2013 després de la mort de Chávez al març i va guanyar unes eleccions per un 50%, davant d'un 49% que va treure Capriles. Per tant, ja veiem des del principi de Maduro que la societat veneçolana està dividida per la meitat entre un 50 i un 49. Després es fan unes legislatives al cap de 2 anys que guanya l'Assemblea Nacional, és la primera gran derrota del chavisme. El chavisme va intentar de totes fer que aquesta victòria no servís per res, van canviar el Tribunal Suprem, van intentar treure 3 escons de la oposició a l'Assemblea Nacional, però tot i això, tot i haver-la acabat declarant en desacatament, la solució que van trobar va ser crear una Assemblea Nacional Constituent per redactar una nova Constitució i aquestes eleccions es van fer el 2017 i l'oposició va decidir no presentar-s'hi. Per tant, actualment tenim 2 cambres legislatives a Venezuela, una que és la Constituent, que el govern la reconeix, i una altra que és de majoria opositora, que el govern no la reconeix. L'oposició va intentar fer un referèndum revocatori, van aconseguir 2 milions de firmes per fer-lo i ho van presentar en termini, però el Consejo Nacional Electoral va decidir que els 2 milions de firmes que havien aconseguit els impulsors del revocatori s'havien de comptar i comprovar una per una, i comptant i comprovant 2 milions de firmes una per una, casualment se'ls va passar el termini per fer el revocatori. I finalment, les eleccions de la discòrdia van ser al maig de l'any passat, del 2018, la Mesa de la Unitat Democràtica, que és on s'aglutinen tots els partits de l'oposició, va decidir no presentar-s'hi, però aquesta decisió va partir precisament la unitat anterior de l'oposició i van haver-hi 4 candidats a les presidencials, dels quals 2 van ser especialment destacats. Tot i això, Maduro va treure un 67%,
però cal dir que la participació va ser baixíssima, va ser simplement d'un 46%. Sobre Maduro, el que per mi és particularment important és que ell recull les conseqüències de les polítiques de Chávez. Aquí veiem en el primer gràfic com tot just aquí, que és quan entra Maduro, cau just el següent trimestre, comença a caure acusadament l'economia. Però això no passa de cop i volta, és a dir, això es va cuinant a poc a poc. Per tant, no es pot responsabilitzar el 100% Maduro de que l'economia veneçolana es trobi en aquest estat. De fet, veiem allà, allò és la inflació. El 2015 la inflació està pujant un 50% anual, el 2013. El 2016 ja va pujar un 60%, el 2015 ja va pujar un 180%. Això és producte, com veurem més tard, de polítiques anteriors. I pel que fa al petroli, que se n'ha estat parlant moltíssim aquests dies, veiem en aquesta gràfica que tinc aquí darrere el pes dels consumidors, dels clients del petroli veneçolà. Veiem com els Estats Units va baixant, en particular aquí. Això també és perquè els Estats Units, a part del boicot que li ha estat fent a Venezuela, ha estat impulsant una política per dependre menys del petroli estranger. De fet, ara els Estats Units és el primer país productor de petroli del món. Per tant, no és només el boicot especial que li fan a Venezuela, sinó que ja és una estratègia dels Estats Units. I veiem també el pes que té, sobretot aquí, just en la línia de la mort de Chávez, la Xina, cada cop en va comprant més, i la Índia també, que de fet ja ha anunciat just avui que pretenia seguir-ne comprant més. I aquesta caiguda que veiem aquí comuna és perquè cau també la producció del petroli des de Venezuela. I això, bé, la gent ho pateix, veiem com puja aquí la pobresa i això són els desplaçats, els demandants d'asil. De fet, la ONU calcula que a finals del 2019 els desplaçats hauran arribat als 4 milions. Per entendre com hem arribat fins aquí, s'ha de fer una petita pinzellada. He posat aquí dues banderes. L'actual és aquesta, però em sembla una anècdota... Bé, que potser ens farà entendre bastantes coses. La de baix és la que va posar Chávez quan va fer el 99, quan va pujar al poder, i les diferències són que hi ha una estrella més, complint amb una llei de Bolívar, i que el cavall està galopant cap a l'esquerra en lloc de galopar cap a la dreta. O sigui, la històrica veneçolana és la de dalt. El nom de Venezuela, també a tal d'anècdota, és perquè el conqueridor, espanyol, òbviament, Ojeda, quan va arribar al país, que va entrar pel llac de Maracaibo, que està, no es veu, bueno, allà dalt de tot, va veure que hi havia unes construccions dels indígenes que hi vivien que estaven sobre unes estaques de fusta i estaven directament sobre l'aigua. I era per protegir-se dels animals i d'altres tribus. Però li va recordar Venècia i llavors fent un joc amb petita Venècia li va acabar posant Venezuela. I això és especialment interessant perquè això va ser el 1499 i és impossible que el 1499 passegessis per Europa i veiessis un territori i diguessis que, bueno, que aquella gent que l'agrupava, que eren tribus diferents, formaven un sol país, que tu et recordava aquell arbre a no sé què i li posaves un nom. És a dir, tot això va començar així. I a més, els indígenes que hi havia no tenien una civilització com la que hi havia a l'actual territori de Mèxic o al Perú, sinó que pràcticament vivien de l'economia agropecuària, pràcticament no tenien ni ramaderia. Per tant, va ser molt senzill pels conqueridors espanyols establir allà des del principi la seva estructura i això és important per entendre tot el que passa després, considero, perquè es va fer l'estructura institucional a partir del sistema imitant el sistema feudal espanyol. Per tant, això va crear grans latifundis, grans propietaris, que eren o bé buròcrates directament de l'imperi, o bé criollos, que són fills d'espanyols nascuts directament a Venezuela, que tenien doncs, en propietat tant les terres com els esclaus, com les persones. L'economia durant els anys següents es basava en l'agricultura, sobretot en el cacau i en el cafè, fins que no van començar les extraccions de petroli a principis del segle XX. Aquesta societat de base rural i latifundista va viure pràcticament com un trauma aquest canvi tan radical, pràcticament violent, de la producció de la gran economia del país i en la mesura en què s'incrementava l'extracció de petroli també s'incrementava la legislació feta ad hoc al moment
per, impulsada per, aquells, per aquelles empreses estrangeres, majorment americanes, britàniques i holandeses, que requerien per tal de poder continuar amb l'extracció de petroli. I de fet, això també és important, que a principis de, del 1900, Juan Vicente Gómez, que era el dictador que en aquell moment governava el país, es va deixar seduir, no?, per aquestes grans empreses que van demanar-li que se'ls facilités aquesta extracció del petroli. Ell ho va fer mitjançant un sistema de testaferros i de concessions que paral·lelament el van convertir a Juan Vicente Gómez en l'home més ric del país. I de fet també a tall de curiositat, perquè veiem com funcionaven les coses al 1911, és a dir, fem una miqueta el paral·lelisme del que estava passant a Europa i de com estaven anant allà, el ministre d'Hisenda de Juan Vicente Gómez era analfabet. I d'allà penjava el Banc Central. És a dir, bueno, a mi em sembla bastant reveladora aquesta anècdota. Aleshores, d'aquesta manera, veiem un país amb una gran capacitat per explotar, és a dir, fòssil. Per exemple, no només és el petroli, sinó que també té minerals com el ferro, el carbó, el níquel, la bauxita, entre d'altres, i de fet s'hipotitza que fins i tot hi ha una gran mina de coltan. Que això hi ha informacions contradictòries al respecte, però sembla que és així. Tot i això, Venezuela el que feia era exportar aquests materials, aquestes primeres matèries, i llavors importar aquestes primeres matèries processades. Per tant, tampoc va desenvolupar una indústria en cap moment. Per tant, es va arruïnar el camp i el resultat d'això va ser que els pobladors, els agricultors, se'n van anar a viure a les ciutats per poder treballar. I aleshores s'ha acabat creant d'això una societat pràcticament estamental en la que veiem que gran part de la població és classe obrera, diguem-ne, no formada. Després hi ha una part d'aquesta classe obrera que és especialitzada perquè són indústries que requereixen coneixement tècnic. Aleshores es desenvolupa una petita però molt forta classe mitjana professional, que són els directius de tots aquests obrers especialitzats, i després continuem amb aquells latifundistes que Herrera Luque, un escriptor veneçolà, anomenava per mi molt encertadament los amos del Valle. No? Ells eren los amos del Valle des de que va arribar Ojeda a Venezuela. Perquè entenguem finalment la situació, el 1941, quan aquí estàvem en la Segona Guerra Mundial, a Venezuela un 60% dels habitants del país vivien en el que ells anomenen ranchitos, que és el que veiem aquí, això d'aquí, i bé, bueno, o sigui, s'han anat especialitzant, però eren deixalles i estaven fetes amb el que trobaven. I llavors veiem com les classes mitjanes i professionals viuen allà, els separa una autopista i tot això, la muntanya, òbviament, tira cap allà, són aquests infrahabitatges. Bé, el règim anterior a Chávez va ser un règim bipartidista entre Acción Democrática, que és la socialdemocràcia, i COPEI, que era la democràcia cristiana. Van estar tornant-se en el poder entre el 73 i el 1993. Aquest període ve caracteritzat per un preu molt alt del petroli la primera dècada, entre el 73 i el 83, i una caiguda molt accentuada del petroli en la segona, entre el 83 i el 93. I també per una enorme corrupció, perquè tota aquesta riquesa de la primera dècada se la van anar repartint entre les elites polítiques i propietàries del país, en cap moment es va retornar al poble, com molt feien estàtues i panteons nacionals, però mai es va fer una estructura, diguem-ne, social, per exemple. Aleshores, això va fer que els escàndols de corrupció se succeïssin i fins i tot van arribar a jutjar a un president del país. Van viure la crisi del deute i la van viure d'una manera molt, molt accentuada, i això a mi em sembla irònic, si no una altra cosa, perquè la crisi del deute ve precisament perquè els països amb molt de petroli es van enriquir molt durant els 10 anys que el petroli estava molt alt, aleshores les divises dels bancs internacionals van augmentar i van donar préstecs als bancs internacionals amb un interès més baix. No? Aleshores, els països pobres tenien més facilitat per accedir a aquests crèdits. Què passa? Venezuela va patir aquesta crisi del deute, es va sobreendeutar, però és que Venezuela era un d'aquests països petroliers que havia guanyat moltíssim amb aquests 10 anys de prosperitat petroliera. No? I és pràcticament l'únic país que compleix les dues condicions. Com a reacció a aquesta crisi, a finals dels anys 80,
es va intentar accedir a un préstec de l'FMI. L'FMI requeria un seguit de liberalitzacions de preus i eliminació d'aranzels i eliminació de subsidis que van fer que per aconseguir que les empreses veneçolanes poguessin competir d'igual a igual amb les empreses estrangeres. Aquesta austeritat va fer que tanquessin moltes empreses públiques, que augmentés moltíssim l'atur i que els hospitals i les escoles notessin especialment aquesta austeritat. Va ser una petita espurna, la pujada de la gasolina, la pujada del preu del transport públic, tampoc podríem situar-ho ben bé, però que va fer que de cop i volta, sense que cap líder ho cridés, hi haguessin uns disturbis i unes revoltes al carrer el 1989, l'anomenat Caracazo, que van deixar entre 300 morts, que és la xifra oficial, o 5.000, que és fins on s'hipotitza. El que va passar, i també és especialment significatiu, és el fet de que aquella gent de classes populars van baixar dels ranchitos que hem vist al principi i no van anar al Palacio de Miraflores, que és el Palau Presidencial, no van anar al Congreso, simplement es van dedicar a saquejar, es van dedicar a crear disturbis, és a dir, simplement va ser una ràbia que va explotar. I, de fet, un dels comerços que van estar més saquejats van ser els d'electrodomèstics i els de televisions. És a dir, sí, es passava gana, però hi havia una ràbia més enllà d'això, de la desigualtat, del veure com allà baix de la muntanya, no? Sembla una cançó, però allà baix la gent vivia bé, tenien electrodomèstics, tenien televisions, i ells, en canvi, doncs, patien les conseqüències de tota aquesta austeritat. Això va ser el 89. Després, el 92, que és la foto que veiem allà, és Chávez. Chávez va protagonitzar un cop d'estat el 92. El 92 hi van haver dos cops d'estat, i un va ser seu i d'uns companys més que també eren militars de càrrecs intermitjos. Ell era l'encarregat d'envair el Palau Presidencial, el Palacio de Miraflores, i quan va fracassar va enviar un missatge a la televisió, que és la foto que veiem aquí, que va dir «Por ahora no hem aconseguit els nostres objectius». I aleshores el cap en aquell moment de Copei, de la democràcia cristiana, que era Caldera, va sortir aquella nit a fer un discurs i va dir que entenia els motius dels sublevats, però no en compartia els mecanismes. I això, que en aquell moment va ser extraordinàriament criticat, és el que els experts, després mirant enrere, diuen que és el que va fer que Caldera guanyés les eleccions del 94. El fet de que ell pogués veure que hi havia un malestar general que s'havia d'expressar d'alguna manera, per molt que ell entengués que la manera no era un cop d'estat. Igualment, després, el 98, després de Caldera, ja va guanyar les eleccions Chávez, i va ser investit el 1999, al febrer. El 99, el 50% de la població de Caracas, de la capital, vivia en ranchitos. I el 70% de la població veneçolana vivia en la pobresa amb una mitjana d'una miqueta més de $3.000 per càpita l'any. És a dir, he anat dient dades, no s'ha evolucionat. I hi havia un gran sentiment de que aquest sistema havia estat alimentat pel bipartidisme anterior d'Acció Democràtica i de Copei. De fet, els estudis econòmics van ser notablement severs pels estaments socials més pobres, que es van sentir abandonats i s'hi va crear un buit polític. I en aquest buit polític és on es va situar molt intel·ligentment Chávez, que de fet va guanyar amb cap programa més enllà de fer fora a les elites que havien estat governant el país durant els últims 50 anys. I de fet ell va arribar a dir que quería hervir en aceite las cabezas cortadas de los miembros de Acció Democràtica i Copei. És a dir, fins i tot amb aquest nivell d'agressivitat va guanyar pel seu carisma i va guanyar perquè va ser l'únic i el primer polític que es va atrevir a anar en aquests barris populars i a ser-hi presencialment i fer campanya allà. De fet, també des del principi ja va establir una dinàmica personalista, tot i que la va explotar més tard, dient que ell, Bolívar i el poble eren la Santíssima Trinitat de la Revolució. I també m'agradaria fer un apunt aquí, perquè sembla que Trump és el primer que ha guanyat tenint els mitjans de comunicació en contra, però Chávez ja va fer això el 99 i, de fet, sense Twitter ni xarxes socials. Els mitjans de comunicació li van fer una apagada informativa total fins que no van veure que era favorit i aleshores van començar a informar sobre ell, però sempre, sempre, sempre desprestigiant-lo.
Un cop va guanyar, Chávez va jurar el càrrec sobre esta Constitució moribunda i llavors el primer que va fer va ser convocar referèndum a eleccions constituents per fer una Constitució, que es va aprovar per referèndum amb un 55% dels vots. Era una Constitució que responia a l'esperit social i a l'augment de participació i de sobirania popular que ell propugnava, perquè ell, i això és important, era un nacionalista, no era un socialista al principi. I de fet, ell posava incís, no?, en la sobirania nacional i en recuperar l'esfera de Bolívar sense tenir en compte els aspectes grisos de Bolívar. Després va tornar a convocar eleccions el 2001 sota la nova Constitució i va guanyar amb un 59, pràcticament un 60% dels vots. I durant aquesta legislatura de Chávez, entre el 2001 i el 2007, els preus del barril de petroli van ser altíssims. I això és important tenir-ho en compte. Quan va promulgar la llei de terres i hidrocarburs, que estava feta per lluitar contra el latifundisme i permetia expropiar les terres que no estaven siguent utilitzades i explotades, bueno, expropiar-les però per l'Estat. Després li cedien el dret als agricultors a conrear-la, però no li donaven directament la terra a l'agricultor. Bé, aquesta llei de terres va crear moltíssima polèmica i al final la patronal el 2002 li va acabar fent un cop d'estat que va ser fallit al cap d'uns dies i tot i que van fracassar en aquest cop d'estat, després al desembre del mateix any li van fer el que s'anomena un paro petrolero, que en realitat va ser una aturada de totes les empreses del país i això va ser durant 62 dies i el que va provocar va ser que les petites i mitjanes empreses s'arruïnessin. I al final, quan a finals del 2003 es reprèn l'activitat, el govern va fer fora 20.000 treballadors que havien donat suport a aquestes vagues. En aquell moment l'oposició va fer palesa la seva intenció de convocar un referèndum revocatori i en aquell moment, enmig d'aquesta popularitat tan baixa, el 2003, i amb una caiguda del PIB, de pràcticament un 8% i uns nivells d'un atur d'un 17%, que eren pràcticament el mateix de feia 20 anys, és a dir, enmig de la crisi econòmica, Chávez va impulsar les missiones, que les missiones són les seves polítiques d'on veu la seva popularitat i la seva figura i són les seves polítiques socials per excel·lència. Eren un seguit de PACs, de missiones, que es dedicaven a ensenyar a llegir i escriure als analfabets, a permetre cursar la primària més ràpidament, ampliar el servei sanitari, a fer que els productes de la dieta diària fossin més accessibles tant a preu com de manera que arribessin a tot arreu. No? El fet de que aquestes missions fossin tan efectives el que demostra és que, tot i que sí que era necessària aquesta mesura d'urgència, es necessitava paral·lelament la construcció d'unes estructures a mitjà termini que permetessin que aquesta situació no s'hagués d'arreglar d'aquesta manera un altre cop, que no depenguessin de que els preus de petroli estiguessin alts per poder donar servei a aquells més pobres. Aquestes estructures de profunditat no es van fer servir i per tant el que veiem és que el mandat aquest de Chávez coincidís amb que els preus de petroli estaven molt alts, també doncs, va afavorir moltíssim el fet de poder fer aquestes polítiques socials. Després l'oposició va aconseguir fer-li el referèndum revocatori, però ell ja havia recuperat la popularitat i va guanyar amb un 60%. Fins al 2005 ell no introdueix el socialisme. I introdueix un socialisme que ell li diu socialisme del segle XXI, que bàsicament es basa en dir que l'experiència soviètica va ser fallida, sobretot en l'ordenació que van fer de la seva economia. I aleshores els motius pels quals va acabar el socialisme és una barreja, primer, de la seva relació amb Fidel Castro. Es diu que va ser Fidel Castro que va recomanar-li a Chávez que fes aquest viratge i precisament li va recomanar perquè les institucions i les elites, tant nacionals com internacionals, continuaven en contra seva. I llavors aquest antiimperialisme sobre el qual Chávez havia construït el seu discurs, el viratge més lògic que li quedava, ja era doncs, el del socialisme. Ho va descriure dient que posaria allò social primer, que el capitalisme era posar el capital primer i ell posaria allò social primer. Aquell mateix any, quan es van convocar eleccions del legislatiu, l'oposició ja no s'hi va presentar, de manera que l'Assemblea Nacional va quedar completament en mans dels chavistes i també les governacions i els municipis. No s'hi van presentar per desavinences amb el Consejo Nacional Electoral. Finalment,
a l'última legislatura de Chávez, que és entre el 2007 i el 2013, va guanyar amb un 60, pràcticament un 63% dels vots, i durant aquesta legislatura va promoure un culte a la personalitat, que també estava molt basat en aquest socialisme del segle XXI que havia impulsat. També és important dir que en aquell moment Venezuela era el cinquè país subministrador de petroli als Estats Units. Estem parlant d'una època en què els Estats Units estaven especialment beligerants al Mitjà Oest, per tant, a l'Orient Mitjà, perdó. Per tant, la riquesa que venia d'aquí era molt considerable. També va ser el 2007 que Chávez va fer la llei habilitant que li permetia legislar per decret sobre tots els àmbits de la vida durant 18 mesos, durant 2 anys, i el 2010 finalment Chávez va culminar el seu viratge cap a l'esquerra proclamant-se marxista. Durant aquest últim mandat, doncs, el pes de l'Estat i el marge d'acció de l'Estat, tant en allò social com en l'economia, va augmentar moltíssim, i això emmarcat en el socialisme del segle XXI va asfixiar l'empresa privada, que va disminuir moltíssim la seva producció, però és que a més no es va veure retornat en uns drets dels treballadors perquè el sindicalisme pràcticament també el van eliminar. Tot i això, al final de la seva vida, Chávez havia guanyat absolutament totes les eleccions on s'havia presentat, tant les presidencials com el referèndum revocatori, i a més, cada any que passava que governava, ja he anat dient els percentatges amb els que guanyava, cada cop guanyava més vots. La seva figura també va ben del seu culte a la figura que va fer durant l'última legislatura, ha estat divinitzada per amplis sectors de la població que el tenen com un salvador. I aquí recuperaré una frase d'un historiador veneçolà que diu: "No entendió que su tarea era preparar el país per a les vaques flaques mentre estaven gordes." Aquesta frase m'agrada molt també perquè recupera una idea de l'intel·lectual veneçolà Oswald Pietri, que ell deia sembrar el petróleo, això ho va dir a mitjans dels anys 30, és a dir, fa temps que es necessita fer una reforma estructural. I bàsicament la idea de sembrar el petróleo era, bé, és molt visual, no?, també, tota la riquesa que creava el petroli, que ell veia que era el que anava corrompent el país i les elites, s'havia d'invertir en fomentar l'agricultura, en fer que la indústria funcionés, en modernitzar tota la producció, i això en cap moment no es va fer, i Chávez tampoc ho va fer. Llavors aquí també he posat unes gràfiques, n'hi ha unes a nivell econòmic i unes quantes a nivell social. Veiem allà les rendes del petroli, que veiem la línia que hi ha al mig és la línia de tendència. I llavors em sembla interessant per veure si Chávez ha trencat amb la dinàmica de governs anteriors o no. En les rendes del petroli veiem que, òbviament, fluctuen moltíssim perquè són completament dependents dels preus de petroli internacionals. Per tant, la línia de tendència aquí no té gaire importància. Després, això d'aquí, que n'hem parlat poc, és la inseguretat, que és un dels problemes principals dels veneçolans des de fa molts anys. Veiem com puja d'una manera exageradíssima, i de fet el 2014 hi havia 67 assassinats al dia per delinqüència. Això són xifres de guerra. Allò d'allà dalt, l'índex de Gini, mesura la desigualtat. Quan és 0 és quan no n'hi ha, i quan és 100 és quan hi ha la màxima desigualtat, no? Quan algú té 0 i una altra persona té 100. I aleshores el que veiem és que a poc va disminuint, em consta que va disminuint més al llarg dels anys, però això són xifres del Banc Mundial que quan ho vaig fer no estan actualitzades, i veiem també com al final sí que es va concentrant més, veiem que sí que hi ha una voluntat de que disminueixi. L'atur també, la línia de tendència és clarament a la baixa, però clar, és que, a veure, no és trampa, no? Però vull dir, quan és més baix, que coincideix amb quan el preu del petroli estava més alt. I això és una cosa que s'ha de tenir molt en compte. I aquí també, en el deute extern, suposo que tots vostès recordaran la gràfica de l'inici, que la inflació estava altíssima. Clar, Maduro va heredar una situació en què el deute, és que ja veieu que no frena. I en aquella situació el que va fer va ser imprimir moneda per poder fer front a aquest deute. I per això, quan Chávez mor, la inflació no és destacadament alta. Pujava un 50% l'any el 2013, que, a veure, és molt, però no és un 10 milions pel 2019, que és el que preveu l'FMI per aquest any. Per tant,
és això, no? O sigui, m'ha dur hagut de fer front a aquella situació, doncs revertint aquella. Pel que fa al PIB, també veiem com va augmentant, també cal dir que el 1980, que és quan comença la gràfica, estaven en crisi econòmica, per tant, és bastant normal que augmenti, però aleshores també vaig observar com pujava, no?, en aquest pic el 2005, que sempre el 2005 és com el pic, per això dels preus del petroli, i llavors vaig juntar el PIB i les rendes del petroli. I el que veiem és que quan entra Chávez es tornen pràcticament paral·leles, i si mirem les dues línies d'aquestes de tendència, cada cop s'acosten més i tendeixen molt més a convergir. Aleshores, el que veiem és que Chávez ha augmentat encara més la dependència del petroli, precisament per això que he anat explicant, de que les indústries petites i mitjanes van anar morint, les empreses privades estaven asfixiades, és a dir, al final la conseqüència és que un sector que ja era el més gran del país per motius obvis, doncs al final s'ho ha acabat menjant tot. Bé, aleshores ja i a tall de reflexió i recopilant tot el que he anat dient, és que bé, espero que hagi quedat clar, el que he anat dient és que Venezuela potencialment és el país més ric de l'Amèrica Llatina. I actualment el chavisme, els aliats que té, i de moment encara és així, són la Xina, Rússia, l'Iran i Turquia. Són els aliats del chavisme que també han aprofitat el buit que han anat deixant els Estats Units, tant en les sancions que han anat posant al país com pel fet de que cada cop va comprant menys petroli. Per tant, durant totes aquestes anàlisis que s'han estat fent durant aquest últim mes, en tot el que ha estat passant, sí, l'intervencionisme americà és important, sí que el fet que Venezuela sigui el país amb majors reserves de petroli del món és important, però no és determinant. Tot i els avenços socials, el règim no ha pogut trencar, com hem demostrat, amb un model econòmic rendista. El projecte chavista no ha aconseguit trencar ni amb el capitalisme ni amb l'economia de mercat. Les empreses nacionalitzades es troben en dèficit i les seves infraestructures estan molt, molt endarrerides. I ni tan sols en les empreses nacionalitzades s'ha fet un canvi d'acord amb la ideologia socialista que es propugnava des del règim. No s'ha trencat tampoc amb el tradicional estatisme veneçolà. Normalment l'estat veneçolà sempre ha estat molt present, això també s'ha mantingut. I sumant-hi doncs, aquestes estructures que no s'han trencat i el bloqueig internacional, doncs ara mateix són les conseqüències que s'estan patint. Amb les eleccions de Maduro, que he dit abans, que hi havia un 50 contra un 49%, es nota aquesta reedició de la lluita de classes. De fet, Chávez era odiat per les classes mitjanes i per les classes altes. Precisament era odiat perquè ell va donar veu a tota aquella gent que eren majoria, que havien estat completament irrellevants, invisibles durant tota la història veneçolana i simplement havien estat explotats, no?, doncs per aquests directius professionals i per aquests propietaris dels mitjans de comunicació. I respecte doncs, a la popularitat de Chávez, a mi em fa pensar en una frase de Lenin que deia llibertat per què, i al final el que veiem és que la popularitat del chavisme comença a baixar quan baixen les condicions de vida de la gent, no quan baixa la qualitat de la democràcia. Per tant, això em sembla especialment significatiu. L'únic suport que tenia Chávez quan va pujar i quan va morir era el de les classes populars i el de l'exèrcit. I s'ha de tenir en compte que va ser el primer que va fer una política redistributiva de l'enorme riquesa de l'exèrcit. Fins al moment això no ho havia fet mai ningú, del petroli. Les polítiques socials doncs, parteixen d'una bona idea, però s'han deteriorat fortament per la corrupció, pel malbaratament i per la discriminació política. Aquells que han de fer arribar les ajudes, en molts casos, no les fan arribar segons qui ets o com pensis. Els programes són pal·liatius, no estan dirigits a crear llocs de feina productius, que és el que faria que aquesta pobresa, aquesta situació, baixés de manera sostenible i sostinguda i no depengués tant dels preus del petroli. I no s'ha fet cap reforma en profunditat també en les infraestructures, que això porten 15, 16, 17 anys al poder i més. I no han fet mai cap infraestructura de pes, ni tan sols les autopistes, i de fet, ni els hospitals, i de fet, el fet que hagin abandonat tant l'empresa subministradora d'electricitat, que està nacionalitzada, ha fet que fa uns quants anys que els veneçolans pateixin talls d'electricitat continus.
Tot i això, quan va acabar Chávez el 2013, la inversió social havia augmentat un 74%, la gran missió de la vivienda havia beneficiat a 2 milions de famílies, també els habitatges no eren en propietat de la família, sinó eren de l'Estat. La sanitat havia donat servei a centenars de milers de persones i les intervencions mèdiques havien augmentat en més d'un 600%. Però això, després de Chávez i quan cau el preu del petroli, tot això s'enfonsa i s'ha enfonsat. I actualment Maduro no pot recuperar la seva popularitat fent aquestes missions, fent aquestes polítiques socials, perquè és que no hi ha ni menjar, per tant no hi ha amb què. Aleshores, davant d'aquesta situació, jo volia fer una mica d'explicar de l'oposició, perquè s'està enfonsant tot, però l'oposició tampoc ha aconseguit fer una manifestació sense cap mena de dubtes, que no tingui cap altra, que no hi hagi dubtes de que realment és un, com diuen ells, un 90% de la població que quiere cambio. És a dir, com és possible que davant d'aquesta situació l'oposició no convenci? Doncs bé, l'oposició va viure un moment fort el 2015 quan van guanyar l'Assemblea Nacional i el 2018, a partir del 2017, de fet, que ja no tenen pràcticament el mateix poder de convocatòria que havien tingut. Exceptuant, ja he dit que aquest últim mes no el vull entrar a valorar. Hi ha un buit de propostes, això és molt significatiu, que hi ha un buit de propostes més enllà de fer fora Maduro. A més, s'ha intentat fer servir l'Assemblea Nacional per fer fora Maduro del govern. De fet, el primer discurs que van fer quan van prendre possessió va ser que lo iban a echar en 6 meses, però no van dir ni com ni quin mecanisme pensaven fer servir. Això els va passar bastanta factura. Després, del 2017, els més radicals de l'oposició van prendre el control de l'organització i van ser ells els que van fer aquestes grans protestes que anomenen guarimbes, que van deixar centenars de morts, i també això els va passar molta factura social, perquè eren unes grans manifestacions que tampoc tenien un objectiu més enllà de sortir a manifestar el que no estaven d'acord, però no hi havia un pla d'acció més enllà d'això, i això, més els 120 morts que hi va haver, va fer que socialment ja els hagi passat molta factura. A més, a part d'això, l'abstencionisme també els ha passat molta factura, perquè ja no es van presentar a les constituents del 2017 i tampoc a les presidencials del 2018, en les quals estaven enmig d'un diàleg amb el chavisme i es van aixecar de la taula. De fet, el fet de que hi haguessin candidats opositors en aquesta contesa electoral demostra que hi havia divisió, que va ser un moment en el que es va dividir la MUD, la Mesa de la Unitat Democràtica. Així doncs, un sector de l'oposició aboga per la intervenció exterior i un altre pel diàleg amb l'Estat. Aleshores, allà he fet això una miqueta per veure a nivell intern què té actualment tant l'oposició com el chavisme. A l'oposició, aquests dos estan en arrest domiciliari, aquest és Leopoldo López i aquest és Antonio Ledezma, es va exiliar a Espanya. Ella és Maria Corina Machado, és qualificada contínuament d'extremista i ell és Capriles, que va ser l'últim candidat unitari a les eleccions, que va treure un 49%, però actualment ell no convenç, igual que ella, que tot i estar inhabilitada, també té molts problemes per connectar amb les classes populars, que també aquí llançaré una miqueta que es faci una observació, però mirem amb ells tres i veiem una miqueta per què, fins i tot amb els trets facials, podem veure qui connecta amb quines capes i per què. Després, aquest és Guaidó. El fet de que Guaidó sigui el que s'ha designat per ser autoproclamat president de l'Assemblea Nacional, que no es coneixia pràcticament, ell era de segona fila, demostra fins a quin punt aquesta estratègia de decapitar l'oposició ha sigut efectiva. Ell és mà dreta de Leopoldo López. De fet, tots ells, també aquesta dificultat per connectar amb les classes populars ve perquè, per exemple, Ledezma, que havia sigut alcalde de Caracas, havia estat membre també d'Acció Democràtica, del partit del règim anterior del bipartidisme. És a dir, no tots ells són fills d'aquest concepte que anem repetint d'Amos del Valle, és a dir, és complicat. I com a institució el que tenen és l'Assemblea Nacional, que no està reconeguda pel govern, però la tenen. I pel que fa al chavisme, a l'oficialisme, tenen d'institucions, doncs, el judicial, que és el Tribunal Suprem, que el van canviar en favor seu, tenen a l'exèrcit i a la Guàrdia Bolivariana, que és la policia,
i tenen, no l'he posat aquí, però tenen l'Assemblea Constituent, que és el legislatiu, que és 100% xavista. I això és el símbol del PSUC, del Partit Socialista Unit de Venezuela, que s'ha convertit en tota una institució. I aleshores, allò allà són els col·lectivos. Els col·lectivos són uns grups, els barris, que la idea inicial era que fessin més proper i més fàcil l'arribada de l'ajuda de les polítiques socials en els que n'havien de ser beneficiats. A la pràctica s'han convertit en grups paramilitars. De fet, Chávez ja va dir que tenien que ser el brazo armado de la revolució i ho han estat. De fet, estan armats amb fusells de salt. I ell és Diosdado Cabello. Diosdado Cabello era el pes fort, el pes pesant del chavisme des del principi, des de Chávez. Es diu que era Chávez el que el mantenia a ratlla. El que sí que és bastant evident és que és Diosdado Cabello el que actualment encara manté a ratlla els militars. I el president és Maduro. Ell va ser designat per Chávez per presentar-se a les següents eleccions i per continuar amb el projecte chavista. Es va dubtar de per què Maduro i no Diosdado. En el moment no se sabia molt bé qui seria el successor. Hi ha diferents hipòtesis de per què va ser així, però al final doncs, es va escollir per Maduro, que és més... Bueno, menys radical en aquest sentit que no Diosdado. Aleshores, ja finalment hi ha a tall de reflexió, la conferència doncs, es diu abans i després de Chávez, hi ha un motiu pel qual hi ha presidents dels que es pot parlar un abans i d'un després, hi ha presidents dels que no es pot parlar d'un abans i d'un després. La diagnosi de Chávez, en la meva opinió, i això ja és la meva reflexió, és que va ser correcta. I va ser precisament per això que va guanyar tot el suport popular i durant tant de temps, i també per això que la gent no s'atreveix encara a deixar estar aquells que els van contemplar com a subjectes per primer cop. La seva solució, però, veient la situació d'emergència humanitària, va ser errònia i només va funcionar al principi i perquè els preus de petroli estaven alts. El que per mi és el gran mèrit de Chávez i del chavisme és que un cop... hagin caigut o s'hagi acabat el seu règim, ningú més podrà tornar a governar Venezuela sense tenir en compte totes aquestes classes populars, totes aquestes, bueno, la majoria de la població a la que s'havia obviat abans. I és fins i tot irònic el fet de que fos Chávez el que empoderés a tota aquesta població i el fet de que el chavisme només caurà si aquesta població empoderada decideix que caigui. Bé, fins aquí tot el que jo havia de dir, la meva conferència. Espero no haver-vos avorrit gaire i si teniu qualsevol pregunta, doncs resto a la vostra disposició i moltes gràcies per la seva atenció. Bé, doncs ara tenim una estona per preguntes i si aixequeu la mà, doncs anirem passant el micròfon i podreu preguntar. Sí que, si us plau, demano brevetat perquè com més breu siguem, més preguntes podrem fer. Doncs comencem per aquí davant, el senyor de la dreta. Bé, jo, en general, estic d'acord amb el que heu dit en l'anàlisi que heu fet en general, sobretot amb això de que el chavisme va... El que no li perdonen al chavisme és que va aconseguir que la gent, les classes populars, els indis, tota aquesta gent entressin a la política que fins a llavors no havien entrat. Això és el que no li perdonen. I l'únic que volia dir és que em sembla, és veritat que el Maduro no és l'esquerra, però Guaidó és l'imperialisme. Això és, i em sembla hipòcrita, per exemple, que s'estigui, per exemple, boicotejant el petroli perquè hi ha una companyia veneçolana, Sindó, crec que es diu, que té 16.000 establiments als Estats Units, que reparteix petroli, refina i tal, que en aquests moments no està en mans de Guaidó, no? I que s'estigui dient això, fent el boicot econòmic brutal d'11.000 milions, ha dit, i més milions, bueno, està paralitzant el petroli, i que s'estigui enviant al mateix temps camions d'ajuda a Venezuela, no? Això em sembla vergonyós.
I el que està fent el Guaidó és simplement la tàctica del Trump, d'aquesta extrema dreta que té relació amb el Bolsonaro i tot això que ha sortit, que això acabarà, ho estan provocant, no que hi hagi un diàleg entre ells, que és el que hauria de, el que s'hauria de promocionar, un diàleg entre ells com, a través de l'ONU, com deia el d'Uruguai, ara no me'n recordo el nom. Llavors, el que s'està promocionant és tot el contrari, una intervenció militar, que és el que vol Guaidó. Bé, jo, bueno, com he dit abans, no volia mullar-me gaire amb el tema, però el que sí que és veritat és que aquest boicot petrolier ha estat afectant molt Venezuela, i ara que el front occidental, per dir-li d'alguna manera, s'ha unit en contra de l'oficialisme, doncs sí que ens trobem que fins i tot té problemes. Mira que estaven produint molt poc petroli, perquè les infraestructures ja no donaven gaire de sí, però per vendre tot aquest petroli. I aleshores això, bueno, avui ja he comentat ara que la Índia ha dit que en compraria més, però sí que estan trobant fins i tot que no hi ha mercat pel petroli que treuen. Bé, doncs no sé si hi ha alguna pregunta més. Sí, al fons. Sí, hola. La meva pregunta era, és una doble pregunta, primer. Preguntar d'aquestes classes populars, quin tant per cent representa tota la població veneçolana? Això per una banda. Uh-huh. I quin tant per cent d'aquestes classes populars avui en dia, a judici teu, o si tens dades, encara recolza el chavisme, en aquest cas en Maduro? Imagino que m'estàs preguntant dintre del 100% de la població veneçolana quina consideraríem classe popular. Seria entre un 60 i un 70%. Quan va pujar Chávez, un 70% estava en la pobresa, no ha disminuït destacadament, per tant jo situaria en un 60, sí que diria que són més de la meitat. I respecte als que estan, donant suport ara mateix, clar, són dades molt complicades de trobar, a més també perquè ara mateix, bueno, si no vols fer cas a les dades d'uns o dels altres és complicat, però el que sí que es va fer un estudi fa uns anys que també explica bastant perquè l'oposició no ha aconseguit convèncer, i és que la base electoral, la base social, la que no es mou, diguem-ne, del chavisme, són un 30% de la població. En canvi, de l'oposició, opositors convençuts de la Mesa de la Unitat Democràtica són un 20%. Per tant, jo el que diria és això, que al final, com he dit abans, que el fet de que disminuís la qualitat de la democràcia no va convèncer molta gent per canviar-se per no estar d'acord amb Chávez, però el fet de que disminuís la qualitat de la vida sí que ha fet que es mogués molta gent. Jo sí que diria que serien una majoria els que voldrien canvi, però això t'ho dic jo com a opinió personal, amb la boca petita, i d'això no puc dir-te un tant per cent concret. No sé si hi ha alguna pregunta més. No? Bueno, aquí davant. Hi ha una estructura de partits com tenim nosaltres aquí, diguem, de l'oposició. Hi ha gent d'esquerres a l'oposició? Perdona? Hi ha gent d'esquerres a l'oposició, diguem-ne? Sí, i també, clar, per exemple, a les últimes, quan es van presentar dos opositors principals en contra de Maduro, n'hi havia un, que és Henry Falcón, que havia sigut chavista abans, i l'altre era un evangèlic, Bertucci, que també tenia molts tons socialistes. O sigui, el que veiem és que l'oposició, que en bloc no s'ha continuat presentant a les eleccions, no en un 100%, però sí pràcticament en la totalitat, són de dretes, per entendre'ns, i en canvi els que sí que creuen més en el diàleg i en el fet, no? Clar, és gent que creu en la diagnosi que s'ha fet, és gent que veu que l'error ha estat un altre, no? Aleshores sí que hi ha gent d'esquerres a l'oposició, i també per això ve aquesta gran divisió de l'oposició, perquè no és només d'estratègia, sinó també de fons. I el paper dels militars, hem llegit moltes vegades que hi ha una gran corrupció que s'han fet amb l'economia del país, que fins i tot hi ha narcotràfic, i el problema de la seguretat, que el país que ha acabat té menys seguretat.
Això fa pensar que si haguessin unes eleccions veritablement lliures, potser la situació seria, el resultat seria un altre del que poguéssim preveure teòricament, de que pogués guanyar el Maduro una altra vegada, o probablement el resultat seria absolutament en contra de Maduro. Diguem-ne que les estructures de poder que hi ha actualment no tenen cap qualitat democràtica per poder determinar si hi ha capacitat democràtica per fer fora Maduro, i per tant probablement el paper dels militars és determinant en aquest context. Sí, actualment sobretot el paper dels militars, o sigui, jo m'atreviria a dir que si els militars de cop i volta es giren, s'ha acabat, perquè com he demostrat, o sigui, el gràfic que he fet era el que té Maduro actualment dins del país, no he entrat a valorar què té a fora. I llavors, amb que se li canviïn les estructures de dintre, amb que algú es canviï de cantó, jo diria que això ja estaria. I pel que fa a la resta, sí que és veritat que és complicat de preveure què passaria si fos completament democràtic el país, però també cal dir que històricament el país s'ha mogut, ha fet canvis de règim a partir de dictadures militars, cops d'estat i pronunciaments, i experiències democràtiques pures n'hi ha hagut poquíssimes. De fet, pures, se mogués potser una o dues. Per tant, clar, no? Fins a quin punt una cosa és purament democràtica, no? Són escales... sí, no es podria predir molt bé què passaria ara, perquè clar, si hi ha una mediació internacional, clar, depèn de com es fa, depèn de si es castiga d'alguna manera els xavistes i s'han de presentar a les eleccions sota un càstig o sota una llosa, o no, s'ha de veure, clar. Jo, sí, clar. Doncs fem primer la d'aquí darrere i després n'hi ha una altra aquí davant. Fem primer la del senyor aquí darrere i aquí davant fem la segona. Hola, gràcies. Ja m'agradaria saber per què hi ha dues assemblees ara mateix. Una nacional i l'altra constituent, crec que és. Sí. Veure quina diferència hi ha i com va començar. Doncs això va ser quan va guanyar el Maduro el 2013, tot i que no està demostrat, l'oposició deia que hi havia hagut frau. A més, va guanyar amb un 1,5% més del seu candidat. Aleshores, a les eleccions següents, dos anys més tard, l'oposició va guanyar l'Assemblea Nacional amb un 55% dels vots, que com que van amb el seu sistema electoral són 115 escons per davant de 55 escons del xavisme. O sigui, va ser una derrota totes les de la llei. I aleshores el xavisme el que va fer va ser canviar... Els hi va agafar per sorpresa, i sobretot la contundència d'aquesta derrota els va agafar molt per sorpresa. I aleshores el que van fer va ser, dies abans de que l'Assemblea Nacional prengués possessió, van canviar molt ràpidament els membres del Tribunal Suprem, d'una manera legal com a mínim. I aleshores aquesta assemblea, aquest Tribunal Suprem va dictaminar que hi havia tres diputats de l'Assemblea, que eren tres diputats escollits per l'estat de l'Amazònia, que havien estat escollits de manera fraudulenta. També havien aprofitat que a l'Amazònia hi viu poca gent i que la gent que hi viu no està molt organitzada i que havien de lliurar la seva acta de diputats. Es van negar a fer-ho i aleshores el Tribunal Suprem va declarar l'Assemblea Nacional en desacatament. I llavors trobàvem en un executiu que no contemplava el seu legislatiu, però clar, què havies de fer, no? I llavors aquí Maduro, que portava temps dient que volia fer una nova Constitució, el procediment per llei per redactar una Constitució és fer un referèndum que et digui vols que fem una assemblea constituent que redacti Constitució? Llavors es fa el referèndum i es vota l'assemblea constituent perquè redacti la Constitució. Es va fer això, l'oposició davant d'això va dir home, m'estàs creant un altre legislatiu perquè no em reconeixes a mi, això és un tongo, no hi vaig. I llavors doncs, és un 100% de xavistes actualment la constituent i a més és plenipotenciària, té més poders perquè per la simple naturalesa de que és momentània, no és permanent, i és per redactar una Constitució. Llavors, ara tenim dos legislatius, Maduro només en reconeix un, que és el seu. Aquí, al fons, hi ha un altre. Sí, buenas tardes. Yo quería hacer una pregunta sobre el tema de la estructura económica de Venezuela actualmente, porque tengo entendido de que el 98% está en manos privadas, la economía,
El 1% aproximadamente es público y otro un 1% más es mixto, ¿no? Y pienso que esto fue el gran error de Chávez en su momento, no saber estructurar la economía, no cambiar de manos la riqueza del país. Si el 30%, por ejemplo, fuese público actualmente, otro 30% mixto y otro tanto privado, quizá la situación de asfixia económica no la estaría sufriendo tanto, ¿no? En cuanto al boicot económico-político que está sufriendo Maduro, el gobierno de Maduro. Solamente es esto, que más o menos me digas la estructura económica o repartimiento de la riqueza real, en qué manos está. Clar, el que sí que és evident també, per això és important fer una miqueta així de recull històric, és que des del principi les empreses estrangeres, no, el fet que el petroli el comencés a explotar Shell i les companyies nord-americanes, fan que des del principi l'estructura industrial que hi havia era seva. I aleshores estan nacionalitzades les empreses de l'energia, les elèctriques, del gas, la petrolera, la PDVSA, però poc més. Aleshores, el que sí que és veritat és que les estructures d'elit econòmica des del primer minut li van declarar la guerra a Chávez. I de fet, aquest cop d'estat del 2002, el president de la patronal de Fedecámaras va sortir i va dir: el president soy yo. És a dir, ho han intentat. Però com que no s'ha fet en cap moment aquesta reforma estructural, també perquè ni que sigui una mica de suport sí que necessites de la part industrial i de les empreses privades, però és que no en té cap. Llavors, clar, aquesta reforma estructural també és molt complicada. Bé, doncs, si no hi ha més preguntes, jo simplement agrair-li a la Maria la conferència que ha fet, que crec que ha estat molt interessant, ha posat llum a un tema molt complex i que crec que ens anirà molt bé, doncs, per fer una anàlisi més complet de cara als propers dies. I simplement també agrair-vos a tots vosaltres per ser una tarda més aquí a l'Ateneu i espero que ens puguem tornar a veure una altra tarda. Moltes gràcies.